El govern municipal de la Roca del Vallès ha presentat a la Torreta el seu pla d'actuació. Aquest full de ruta, que llista un total de 122 actuacions, ha de guiar la feina de l'equip de govern fins al final del mandat, el 2027. En la sessió oberta d'aquest dimarts, el consistori ha volgut contrastar el pla amb la ciutadania. Sí que és veritat que moltes vegades la ciutadà aprofita aquestes ocasions doncs, per explicar una mica quines són les coses que més el neguitegen, què és allò que més li afecta, però sí que és veritat que et dona una mostra de proximitat i nosaltres el que volem demostrar i el mostrar és això, no? Que som un govern pròxim, que som un govern que ens preocupem pel ciutadà i que qualsevol oportunitat que tinguem ens faci més propers. De fet, ha estat el torn de preguntes el que ha allargat més la sessió. Els veïns han aprofitat l'oportunitat per portar-hi les seves demandes. El desbrossat i el manteniment dels camins, els serveis que s'ofereixen al casal d'avis o el manteniment de la via són algunes de les preocupacions principals. Realment a mi em serveix perquè te n'adones del que és el que li preocupa a la gent, que nosaltres a vegades estàs preocupat per coses magnífiques i el que li preocupa al ciutadà és doncs, això, que no té el camí arreglat per poder sortir de casa seva i arribar a la carretera. No? Als veïns que han assistit a la sessió se'ls ha pogut explicar de primera mà el funcionament d'aquesta web, que inclou totes les accions del PAM i el seu estat de compliment. L'eina, que s'ha desenvolupat conjuntament amb la Diputació de Barcelona, ha de servir per fiscalitzar la feina del consistori. A més d'aquesta trobada, l'Ajuntament té prevista una audiència pública abans no acabi l'any a Santa Agnès de Malanyanes.